No, lo normal. I al final és veritat que una victòria dona energia i sobretot alegria, no? I de que les coses les estem fent bé, que estem contents, que és obvi que quan estàs content pues entrenes millor i tens més ganes de que arribi diumenge i aquesta és la idea, no? Guanyar per disfrutar de la setmana, però sobretot per afrontar-la amb garanties, amb ganes i un altre escenari que és Manresa. Bueno, sí que és cert que pot ser assignatura pendent segons com ho miris, no? Que al final ho mires de modo general, crec que hem de ser conscients d'on estem, de qui som, no? De, som un equip que acaba de pujar, que segurament hi ha equips més preparats per estar a la zona alta i nosaltres doncs, amb tot el que tenim, amb els recursos que tenim, doncs, estem fent passos endavant i això sí que amb els números que hi ha a casa on la gent doncs, està molt contenta i al final és un 100% de puntos, és obvi que queda, no? Que a fora sembla que no estiguem complint. Està clar que és un repte intern del vestidor de poder sumar 3 punts per tornar a guanyar a fora, però és obvi que també és més difícil i que també ha de donar més mèrit, no? Poder anar sumant punts a casa, a fora, i en això estem i treballem per afrontar-ho, però que siguem conscients també doncs, de que és un any que acabem de pujar, de que les coses estem fent bé i que volem continuar d'aquesta manera. Sí, i altres partits també hem estat a prop. L'altre dia del Gira, doncs, també, al final sí que és veritat que, torno a remarcar, que qui marca més gols guanya i qui està més acertat guanya i que sigui més just, més injust, està clar que vam generar molt, vam ser nosaltres mateixos, que al final és el més important, no? I potser sigui el dia de la Nucía ens va costar una miqueta més, però i el dia de Torrent, que queda lluny, però sobretot al final és trobar-nos una altra cova nosaltres mateixos, ser nosaltres mateixos, juguem contra un rival difícil, que vol la pilota, que té molts bons jugadors, que ve d'una dinàmica dolenta dels últims 5 partits que no ha guanyat. Per tant, bueno, és un repte important que també incidir, no? Que al camp del Manresa només ha guanyat el València. Per tant, són reptes importants que, com he dit, que a fora de casa doncs, ens hem de conscienciar, hem de fer millor les coses, sobretot en l'encert, que continuem tenint ocasions, i està molt bé a nivell defensiu per evitar doncs, que el rival d'ells estiguin còmodes. Bueno, és un rival a tenir en compte, és un rival a tenir en compte. Jo sí que l'inici el va començar bé i ara porta doncs, una sèrie de resultats ajustats. Entre ells bueno, va haver un empat contra el Sant Andreu, que ja el tenien la, no, la victòria, el Sant Andreu els va empatar. L'altre dia sí que van perdre 3-0 en un escenari complicat com és a Cerdanyola, que nosaltres vam guanyar en allà. Per tant, tots els camps, totes les situacions són difícils, però bueno, que a casa es fan forts, és un camp gran, és un camp on ells també dominen, que com he dit, no? Que volen tenir també la pilota. Anem a veure també amb les emergències que puguin tenir per la situació en la qual estan vivint aquests 5 partits sense guanyar, però és un rival a tenir molt en compte i que nosaltres hem de fer les coses molt ben fetes per sumar els 3 punts segur. Bé, la veritat és que estan contentes, l'ambient és un altre, però bueno, al final això és un procés. I en tots els processos a vegades hi ha passes que fas cap enrere i el que hem de vigilar és que no depengui de nosaltres, no? Que el que estigui a les nostres mans, que els entrenos, que seguim amb la mateixa dinàmica, amb la mateixa mentalitat, perquè si torna a passar una mala dinàmica, que almenys no sigui perquè nosaltres no estem bé, no? Que sigui perquè el rival és millor o hi ha molt de potencial i no em puc guanyar. Mira, de fet, aquesta setmana és una setmana on més de dos i tres persones al cos tècnic s'han vist partits de l'Alavés i quan ens vèiem el primer que dèiem era ojo a l'Alavés. I aquesta és la sensació que el cos tècnic té i que hem intentat transmetre a les jugadores. Ens sembla un equipàs. De fet, l'altre dia traiem l'11 de titular de l'Alavés i 9 de les 11 són ex-primera divisió amb molts partits a les esquenes, no només amb un o dos o pocs partits. Em sembla un equipàs, superben treballat defensivament, línia per línia, bueno, ja et dic, espectacular l'Alavés i em sorprèn i molt que vagin a la posició que van perquè no és la realitat d'aquest equip. I el dissabte ho veurem, espero que estiguem molt bé, que estiguem a l'alçada del partit i que intentem treure la nostra millor versió perquè la gent que només vegi aquesta versió i quan vegi l'Alavés crec que es sorprendrà i molt d'aquest equip. No, espero un Alavés com el que hem vist en els últims partits, que apreta molt a dalt, que té molt clar com defensar, a part defensa un bloc molt, molt junt, fan una pressió molt bona, que costa moltíssim superar-les. De fet, molt pocs equips he vist jo que puguin en sortir de pilota superar la pressió de l'Alavés
i després té avions a dalt, és un equip molt físic també, que va molt al contacte, que tota l'estona busquen el contacte, que també en transicions són molt ràpides i tenen gent amb una qualitat individual brutal que en qualsevol moment et poden superar una o dues jugadores i amb una definició a porteria increïble. Per tant, haurem de donar la nostra millor versió i potser, inclús donant la nostra millor versió, no ens dona potser per guanyar tot un Alavés, no? Haurem d'estar amb nosaltres molt bé i esperar que l'Alavés no tingui el seu millor dia i que surti tot el pla de partit a la perfecció. Bueno, una Europa que sigui reconeixible al final, una Europa que apreta bé, que sigui agressiu, que després vulgui ser protagonista en pilota i també intentar ser més verticals del que hem estat, sobretot a casa, no? Al final hem d'intentar generar ocasions i, fruit d'això, intentar enganxar la gent, no? L'altre dia contra el Albacete, que va ser l'últim partit, l'ambient doncs, era una mica fred i això és culpa nostra, no? Perquè al final no acabem d'enganxar en segons quins moments a l'afició i hem d'intentar a casa doncs, generar molt més del que estem generant i això implica doncs, ser més verticals.